Nova etapa al Centre d'Art Lopati d'Amposta. El seu director, Vicent Fibla, ha dimitit després de la polèmica iniciada fa uns mesos per una irregularitat administrativa. Segons van donar a conèixer en sessió plenària, la regidora no adscrita Rosita Pertegat i el PSC en els darrers anys havia facturat serveis a través d'una empresa pròpia. En tenir-ne coneixement, en paral·lel a regularitzar la situació, l'actual equip de govern va obrir un expedient disciplinari que finalment no s'ha tancat per la renúncia de Fibla. L'alcalde Adam Tomàs reconeix que era una falta administrativa greu, però ha titllat de desagradable l'episodi, lamentant el paper de l'oposició. Nosaltres aturem la màquina d'aquest tema en quan ho detectem. Jo crec que la responsabilitat és d'aquells que ho sabien, no havien fet res, i ara que hi ha un equip de govern nou, intenten fer-ne un ús polític. I ja dic que sense eximir de la responsabilitat que li pertoca al treballador. Ara la direcció del Centre d'Arts Visuals serà provisional fins setembre, quan sortirà de nou a concurs la plaça en un procediment que comptarà amb la participació del Departament de Cultura. Tomàs ha alabat la tasca de Fibla, que espera que continuï. Deixant de banda l'ofet, que és evident i ell assumeix que és una falta, i la reconeix, nosaltres també, jo crec que cal reconèixer la tasca de dinamització excel·lent que s'ha fet per part del director del Centre d'Arts Visuals. La prova la tenim en el recolzament que ha tingut de tot el col·lectiu, no? Perquè realment s'havia aconseguit que el Centre d'Arts Visuals d'Amposta fos un referent no a Terres de l'Ebre, sinó a Catalunya. I ara tenim un hàndicap, que és buscar un perfil de persona que faci el mateix i que doni continuïtat a aquesta feina. En un comunicat, l'Associació Catalana de Crítics d'Art ha denunciat la instrumentalització política del cas, també lloent la tasca de Fibla i el posicionament que ha aconseguit el Centre d'Art de les Terres de l'Ebre, instant a l'Ajuntament d'Amposta a restituir-lo en el càrrec.